Molt bona tarda i benvinguts una setmana més a La Comarcal, el programa on volem donar veu a tot allò que passi a casa nostra, arreu del Camp de Tarragona. Un dia més continuem tombant per les nostres comarques. Avui, programa 150. Estem de celebració, però anem per feina. Comença La Comarcal. Avui a La Comarcal rebem a Sergi Martín, responsable de la fruita seca d'Unió de Pagesos. Amb ell tractarem la davallada de producció que està patint el sector, en aquest cas de l'avellana, però també d'altres productes que es cultiven a casa nostra. I a la segona part del programa visitem Masia de Castelló, a Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant, per a conèixer el seu nou atractiu, un forn tauler tradicional, un dels únics que hi ha ara mateix al país. Abans anem a fer un repàs de les notícies més rellevants dels darrers dies. Després d'una setmana de tall de vies a Roda de Berà, agents del territori s'han reunit per exposar les primeres impressions del pla alternatiu de transport que està funcionant amb la desconnexió ferroviària. Si bé és cert que Reus té hores d'ara la millor solució possible, que és una connexió directa per via, passant per la plana Picamoixons, demanant que aquesta tingui una garantia. En concret, des de Reus es demana que també tinguin un servei d'autobús fins a Sant Vicenç de Calders i també línia directa a Barcelona amb el descompte tal com es fa a Tarragona. A banda, també demanen que tots els trens regionals passin per davant de Rodalies, ja que no fan tantes parades i permetria que anessin més ràpid. Rodalies i Adif treballen conjuntament per a millorar tots els aspectes possibles, però ja alerten que no tots els canvis són fàcils d'aplicar. Com aigua ha comunicat als veïns de Riu de Canyes que poden tornar a utilitzar l'aigua per a higiene personal i altres usos domèstics sense cap limitació en dutxes i banys. L'empresa de gestió de l'aigua de Baix Camp ha remarcat que la concentració de tialometans i manganès està normalitzada, és a dir, per sota del valor paramètric que estableix la normativa vigent igual que els valors que indica l'OMS. D'aquesta manera, l'aigua es pot tornar a utilitzar sense cap limitació en dutxes i banys, per exemple, en la higiene personal i altres usos domèstics com rentar la roba i els estris de cuina. Ara bé, la terbolesa continua estant present a l'aigua de Riu de Canyes en uns valors elevats, motiu pel qual encara es manté la prohibició de beure-ho i cuinar amb l'aigua de l'aixeta, una terbolesa que pot provocar la modificació de l'aparència de l'aigua i limitar l'eficàcia de la desinfecció. Segons Comaigua, s'estan duent a terme actuacions en el tractament de l'aigua i s'han incrementat els nivells de clor per restablir els valors de terbolesa, l'únic efecte que a hores d'ara impedeix un consum segur de l'aigua. Torna temps d'avellana durant aquest octubre i també el mes de novembre, una iniciativa impulsada per la Cambra de Comerç de Reus, juntament amb diversos agents i administracions que també s'impliquen, per tal de fer valdre aquest fruit sec tan particular del Camp de Tarragona, sobretot entre els consumidors del territori. I és que l'avellana és un sector molt malmès per la sequera i el canvi climàtic, fet pel qual ara més que mai s'ha de reivindicar. D'aquesta manera, durant dos mesos es duran a terme activitats molt diverses que giren al voltant de l'avellana, com conferències, tastos, jornades tècniques, inclús recitals de poesia o activitats infantils. Tot plegat es portarà a terme en diversos municipis del Baix Camp, però també d'altres com Alcover, Falset o Brunyola, entre d'altres. L'avellana, la collita d'avellana d'aquest 2024, segons ens anunciava Unió de Pagesos, ha caigut fins al 25% de la collita d'un any normal, un fet que podem relacionar amb molts aspectes, però sobretot a la sequera. I per parlar precisament d'aquesta problemàtica, tenim avui amb nosaltres a Sergi Martín, que és responsable de la fruita seca d'Unió de Pagesos. Senyor Martín, bona tarda, benvingut bona tarda. A La Comarcal. Dèiem, 25% de la collita respecte a un any normal. A què és degut això? Jo comentava la falta d'aigua, però com hem arribat fins a aquest punt? Vam passar un estiu molt difícil l'any passat. Els arbres van patir molt. Hem de recordar que l'avellana és un arbust de ribera, per tant, és un arbre que està acostumat a viure amb molta aigua i l'estiu passat, entre cops de calor i sequeres, doncs, ho va passar bastant malament. Això acompanyat d'un hivern que no ha fet fred, que hi ha hagut una mala pol·linització, doncs el resultat és això, una collita nefasta. Dèiem, 25% respecte a un any normal. Un any normal, què entenem per un any normal en xifres de tones recollides al Camp de Tarragona? Bé, el que veníem fent un any normal entre Girona i Tarragona, o sigui, englobant tot Catalunya, estàvem al voltant de les 10.000 tonelades. Enguany seran 2.000-2.500 tonelades. Déu-n'hi-do. Per tenir una idea, deia que són unes tonelades entre Girona i Tarragona.
Quin pes hi té Tarragona en aquest...? Tarragona és el 90%. Vull dir, a Girona hi ha 1.000 hectàrees. Aquí ara devem estar sobre les 8.000. Vull dir que és... Girona té molt poc pes en quant a avellana a Catalunya. Aquesta davallada ve també acompanyada d'una alta mortalitat dels arbres o no directament? Tenim la zona de Riudecanyes. Aquí és on hem patit el mal més gros, perquè portem 2 anys que no es poden regar aquests avellaners i un tercer any que, recordem, només es va regar el 40% dels recs que tocaven. Aquí, òbviament, els arbres ja són morts, perquè l'avellaner no és com qualsevol cultiu, com una olivera o com un ametller, que si no el regues va anant fent, no fa fruit, però pot anar vivint. L'avellaner, en el moment en què el deixes de regar, és mort. Per tant, com bé deia, agafant el fil amb la problemàtica del pantà de Riudecanyes, fa 3 anys que no es rega amb normalitat, 2 sense regar completament. Clar, aquesta davallada de producció, ara que ha vingut de cop cap al 25% d'un any normal, ha estat progressiu o de sobte s'han trobat que aquest any no hi havia collita? És a dir, en els anys anteriors, com havia anat la collita d'avellana? Clar, el pes de la influència de rec del Riudecanyes són 1.400 hectàrees. Vull dir, vindria a ser un 20% del total, llavors es nota molt. Però és que, a més, per el que dèiem, per l'estiu que vam passar l'any passat, doncs la davallada ha sigut molt forta en general. Vull dir, és igual si es rega, si no es rega, els avellaners han patit i ho han demostrat amb falta de collita. Ens comentaven des d'Unió de Pagesos també que, a banda d'aquesta davallada de quantitat de producció, també ha caigut moltíssim la qualitat del producte. A què es deu això? També ves per culpa de la falta d'aigua o amb què està relacionat? Bé, aquí hi ha un altre factor que també ens influeix, que és el tema de les plagues. Tenim un fong que ens podreix l'avellana i que ben bé no sabem com tractar-lo o com cuidar els avellaners perquè no els hi passi. Creiem que és un fong que entra a la floració i òbviament, la mala pol·linització també afecta, no? Semblava que hi havia poca avellana i que seria d'un calibre gros, vull dir que tindria qualitat, però el que hem vist és que a l'hora de recollir-ho, doncs tenim aquí sempre romanent entre un 5 i un 10% d'aquest podrit, d'aquest fong, que no sabem ben bé com lluitar contra ell. Ho relacionen també amb la falta de fitosanitaris que s'han estat produint en els darrers anys per part de la Unió Europea. Vostès demanen solucions. Quin tipus de solucions? Bé, l'exemple és molt gràfic, no? Autoritzades en avellaner tenim 12 matèries actives. 6 d'elles són herbicides. Per tant, tenim 6 matèries actives per lluitar contra totes les plagues, ja siguin insectes o fongs, que ens afecten. Llavors, el que estem demanant és que ens donin més mesures o que ens donin més armes per poder lluitar contra aquestes plagues. Ja no diem que siguin fitosanitàries, però falta investigació per saber com lluitem contra això si no és amb fitosanitaris. Quin impacte creuen que tindrà tota la falta d'avellana que està havent-hi aquest 2024? Però m'imagino que al final serà una davallada de la producció que s'anirà allargant en els anys, sempre que no tinguem una solució per la falta de rec. Quin impacte creuen que tindrà tot això? Clar, a la zona que es pugui regar, calculem que les collites, si no hi ha aquestes maldats en el temps, tornarem a collir avellanes com fèiem abans, a plegar avellanes. El tema dels fitos no ens afecta només a nosaltres. A totes les zones de producció d'Europa, a França, Itàlia, etc., afecta també aquesta problemàtica i també la tenen. Tenen davallades de 30 i 40% de producció degut a això, que no es pot lluitar contra les plagues que ens afecten. I fora de la Unió Europea també tenen problemes, òbviament, perquè el canvi climàtic afecta tot arreu i zones on abans el cultiu estava al límit climàtic, que es diu, no? Que està posat allí però amb pinces, doncs s'escapa i s'ha de deixar de produir. Saltava una notícia a principis d'estiu que Ferrero havia abandonat les plantacions d'avellaners que tenia a Austràlia perquè climàticament no són viables. Vull dir que és un problema que afecta a tothom.
Això què fa? Doncs això fa que les produccions siguin més baixes, la demanda de fruit sec a nivell mundial puja i el que passa és que el mercat ho valoritza i puja el preu. I m'imagino que no acaba sent per producte local amb petits productors que són els que hi ha aquí. No, és un mercat mundial, vull dir, aquí juguem tots. Tornant a la problemàtica que tenim al camp de Tarragona, estan preocupats per la gent del sector, pels treballadors, pels pagesos, per la gent de tota la vida que porta conreant les terres del territori. Com creuen que això afectarà a curt i llarg termini? Bé, el que sempre diem, no? Que tal com treballàvem fins ara, haurem de canviar la manera, vull dir, haurem de buscar varietats d'avellaner que siguin més resilients a aquest canvi climàtic, haurem de canviar la manera de comercialitzar, haurem de valoritzar més la nostra avellana per poder sortir una mica d'aquest mercat internacional que molts anys ens ofega, enguany no és el cas, preocupa sobretot la gent jove que s'ha posat, que ha invertit molt, que ha fet esforços per poder tirar endavant amb aquest cultiu i que ara es veuen minvats els seus ingressos per culpa d'això, de la falta de collita. Perquè, clar, si han de canviar de varietat per buscar-ne un de més resilient a la falta d'aigua, clar, això implica arrencar i tornar a començar de zero. Així és. Això com impacta en una economia d'un pagès de peu? Això és un cop molt fort. Vull dir, clar, canviar tota la plantació, per començar, que no es pot fer, perquè has d'estar uns anys que has de viure d'alguna cosa fins que allò et dona producció. Per tant, tampoc es recomana de dir d'avui per demà canviem el cultiu o canviem la varietat. És una cosa que s'ha d'anar a fer progressivament. S'han de canviar els arbres que tenim més vells per arbres més joves. O sigui, hi ha d'haver tot un canvi en la manera de cultivar i en el cultiu de l'avellaner. Jo crec, i des de Unió de Pagesos també ho creiem, que l'avellaner és un cultiu de futur, però no tal com anem ara, vull dir, ha de sofrir un canvi total. I com creuen que s'ha de fer aquest canvi? Des de l'impuls dels propis pagesos han de rebre ajudes d'alguna institució? Com volen apostar des d'Unió de Pagesos aquest canvi? El primer que necessitem és que l'avellana tingui un valor, que surti a compte cultivar avellaners, perquè al final el pagès no cultiva per la gràcia de Déu, no? O sigui, està cultivant per guanyar-se la vida. I, òbviament, el primer pas és que amb aquesta avellana es pugui guanyar la vida. Els següents passos, doncs, com més ajudes tinguem, millor, no? Nosaltres sempre diem a l'administració, volem un camp de Tarragona amb avellaners o volem un camp de Tarragona abandonat? Llavors, si el volem amb avellaners, hem d'apostar per l'avellaner. Primer, apostant per el tema d'investigació, sabent quin avellaner hem de plantar, hem de mirar l'aigua que tenim, òbviament, perquè l'avellaner sense aigua no pot anar, i hem d'aconseguir una aigua per poder regar aquest avellaner, i després incentivar-ho i facilitar-ho perquè es pugui fer, no? per poder tenir les plantacions en plena producció, ja sigui amb els fitos que toquen, ja sigui, doncs, bueno, és tot una xarxa, no? I això és el que hem d'anar a buscar. Parlàvem de l'avellana, però també tenim aquí al camp de Tarragona, sobretot ametllers, garrofers. Com estan sent aquestes temporades per aquestes altres fruites seques? Bé, l'ametller tradicional, que és l'ametller de secà, ha sofert moltíssim el que és la sequera. Trobem, si veiem pels camps, trobem un munt d'ametllers morts. La collita en aquest sector, en l'ametller de secà, ha sigut pràcticament zero. A més, és una collita amb molt de gra migrat, amb poc calibre, etc. Com ho veiem compensat? Ho veiem compensat amb els ametllers de regadiu. L'ametller de regadiu, a hores d'ara, tenint molt poquetes hectàrees, en comparació amb les hectàrees de secà, supleix pràcticament la collita del total. O sigui, tot el que es feia abans entre secà i regadiu, pràcticament ho està fent el regadiu. Hauríem de fer un pacte de país. Hauríem de fer un pacte pel tema de l'aigua. El cultiu de secà amb aquestes temperatures i amb aquesta climatologia no és viable.
i hem d'aconseguir que arribi el rec de suport com a més, amb més superfície, amb més terra, millor. Perquè al final això el que fa és vertebrar el territori, el que fa és que el territori estigui cuidat. Normalment els ametllers de secà els trobem a prop de muntanya, dins de bosc, que fan de mosaic perquè no hi hagi incendis. Vull dir que ja no és una tasca només pura de dir anem a plegar ametlles, sinó que vertebra tot un territori. I el Garrofer també ha estat molt en el centre de les mirades perquè hem vist bastants robatoris en els darrers anys. Com ha estat la collita d'enguany i com està el seu preu, que potser és el que tenim més en el centre d'atenció? Bé, el Garrofer és un dels pocs cultius de secà que encara aguanten, tot i així, òbviament, es veu afectat. Creiem que la collita que està finalitzant-se estarà entorn a un 40% d'una collita normal, però té bones expectatives de cara a l'any que ve. El Garrofer, estem plegant la collita d'enguany i ja veiem la de l'any que ve perquè es veuen els garrofins. I la veritat és que els arbres fan goig, no?, amb aquest aspecte, per les pluges que hi ha hagut i perquè ja ha canviat una mica el temps. Al Garrofer li passa exactament el mateix que l'ametller de secà, o sigui, és la manera de tenir el territori de poc valor, no?, les terres amb menys valor, amb terres més dolentes, que no es pot fer un altre cultiu i fem garrofers. I fa aquesta funció, no?, com l'ametller de secà. Doncs Sergi Martín, responsable de Fruita Seca de la Unió de Pagesos. Hem fet un repàs per les diferents fruites seques que tenim a casa nostra, sobretot posant l'ull molt de prop a l'avellana, que és qui més ho està patint ara mateix, i seguirem de ben a prop l'evolució d'aquests cultius i tots aquests reclams que des de Unió de Pagesos posen sobre la taula. Moltíssimes gràcies per estar avui amb nosaltres a la Comarcal. Gràcies a vosaltres. I nosaltres anem un moment ara a publicitat i tornem de seguida. Ja tornem a ser aquí. L'Associació de Masia de Castelló de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant ha tirat endavant aquest passat estiu un nou projecte. L'associació és coneguda pel Pessebre dels Estels, un esdeveniment multitudinari que es fa de cara a l'hivern. En la mesura del possible, però, intenten donar la major vida possible a aquest poble abandonat a través de diverses activitats. Coneixem aquesta nova iniciativa a través del reportatge que ens han preparat la Clara Marquiegui i la Paula Jansà. Entre Masboquera i Vandellòs hi trobem la Masia de Castelló, un poble que fa més de mig segle que està deshabitat. El 1997 un grup de voluntaris es va proposar recuperar la seva vida i a poc han anat creant iniciatives com és el Pessebre dels Estels. Avui a la Comarcal coneixem el seu darrer projecte. Doncs amb nosaltres tenim el Santi Nomen, que és el president de l'Associació Masia de Castelló. Què és això que tenim aquí al davant, aquest nou projecte que teniu? Val, això és un fort tauler que serveix per fer les peces de fang i coure-les i bueno, ja el tenim aquí realitzat. Sempre heu parlat d'aquesta recuperació dels oficis tradicionals i suposo que hi té a veure, no? Per què heu decidit construir aquest fort tauler? Bé, perquè teníem tres eres aquí al poble i les volíem reconstruir. Llavors vam dir de fer un cercle tancat. Llavors vam dir, doncs, construïm un fort tauler, tallem arbres d'aquí a la vora per fer el foc i amb uns tallers que hem fet un fang i hem fet les peces, que hi caben unes 600 peces. És únic o un dels únics que queden a Catalunya. A partir d'aquí, quina és la següent vida i com ha estat construir-lo, sobretot, no? Heu hagut de contactar, suposo, amb gent especialitzada. Sí, va ser gràcies al Papa Seid, aquí que és el que ens representa aquí al Pessebre Vivent. Ell coneixia uns nois de Girona, que són uns artistes amb això. De fet, ells ja en tenen també allà dalt. I ells ens diuen que ens queden uns 10, així, amb bus. Uns 10 a tota Catalunya. Llavors li vam dir de fer unes mides, potser se'ns ha escapat una mica les mans, però ells ho han fet amb una cabuda per fer tot una era, hi caben unes 600 peces. Llavors amb ells fa 3 anys, enguany ho han pogut aconseguir, i bueno, el tema és aquest, de poder reconstruir les eres. I aquests senyors, bueno, doncs són uns artistes, són de Girona i ens han vingut a col·laborar, i el Pessebre vindran a ficar-lo també, en marxa, perquè nosaltres, clar, no en sabem, i estem ara buscant gent del territori que vulgui ficar-s'hi, no?
Nosaltres creiem que això ha de ser un taller, no? un laboratori dels antics oficis, no? De la comarca, doncs aquí que vingui gent, com nosaltres ja tenim l'eina, tenim l'espai, que vingui i que elabori, no? La seva creació. Nosaltres això ha de ser un laboratori de la cultura i del món rural, no? Una mica. També ens explica avui tota aquesta història del Fort Tauler Santiago Guirro, que és vicepresident de l'Associació Masia de Castelló. Quins són els antecedents que teníeu quan vau decidir fer això aquí en aquest poble i en els pobles del voltant? Bueno, de Fort Taulers a tots els pobles tenien per abastir ells, no? Aquí hi havia un Fort Tauler, a Vandellòs també n'hi havia, a tots els pobles hi havia un Fort Tauler. I on encara, bueno, ara ja tampoc, però era molt important, era Tivissa. Tivissa era ja molt important. Contents amb el resultat i amb haver pogut fer realitat aquest projecte, no?, que comentava el president, que també ha tingut els seus anys de procés. Sí, molt, clar. És que això també no deixa de ser una cosa molt important per poder fer tallers amb la gent que li interessa vindre. I la idea de vincular la gent i continuar revitalitzant el poble, sí. Que suposo que és el vostre objectiu, que encara seguiu perseguint. Sí, sí, aquí sempre a Castelló s'està fent molt per coses culturals, no? Clar, això és molt important, perquè avui en dia ja va desapareixent, però clar, la terrissa era de les coses més importants, igual per la construcció que per dins dels habitatges. Per acabar, ara som en una d'aquestes eres que a poc volen anar tenint cura encara més i volen reconstruir amb aquests cairons, oi? És una sí. Mica un deute que sentiu que teniu des de l'associació. Bueno, sí, perquè quan vam arribar aquí estaven per descobrir-les i cada any les hem anat fent i creiem que és un patrimoni que tenim i que tenim un deute, no? Una mica de dir, els arrelem, tenim tres eres, aquest poble era molt important amb el tema del camp i aquestes eres, clar, si les restaurem podrem fer actes, activitats i abans sol de veure-les restaurades ja podrem estar, bueno, allò i nosaltres com a socis estarem supercontents, no? Vull dir que tothom que vulgui vindre aquí, doncs, a veure els cairons i com se fa el foc, doncs aquí estem. Doncs ens quedem amb aquesta idea i tothom qui li hagi agradat aquesta iniciativa, ja ho sabeu, veniu cap aquí, cap a la Masia de Castelló. Ara sí, arribem al final de la comarcal d'aquesta setmana. Recordin que ens poden enviar les seves imatges del territori a través de les xarxes socials amb l'etiqueta La Comarcal o l'etiqueta Canal Reus. Avui ens acomiadem amb aquesta imatge precisament de la Clara Marchiegui, amb aquest cel justament sortint el sol a primera hora del matí, amb aquest núvol rosadet. Abans d'acabar avui, però, donar-los les gràcies. 150 programes de la comarcal. Moltíssimes gràcies a tota la gent que ens veu des de casa. Moltíssimes gràcies als tècnics que estan darrere les càmeres, però que vostès no veuen, el Roger i l'Aida. I, com sempre, esperem que gaudeixin moltíssim d'aquests programes i, sobretot, de les qüestions de territori que tractem setmana rere setmana. Ens retrobem la setmana vinent. Adéu-siau.